Un fotofio. És molt guapo. Per favor, Pia, mos... No hi caben, eh? Estan ben madures. Jo faig bota per pola, de bar en bar. Va, ja aquesta part ja teníem el peix, quan molt. Sí, no, he fet un fall, ja ho sé, ja ho sé. Pensava que faria molt de fred. I ja duc una altra camiseta, però no la vull canviar. Ja serà una pujada. Mira, raig teva, doncs, si se fa intentar. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, Jaume. Fantàstic. A la memòria. Ah, aquí. Sabrados, a veure. Això remona, eh? Alerta Paco en seguida de seguda, eh? Paco, més alerta quan... Ja s'encén, ja s'encén. Ja s'encén. Ja ho veu? El pota, quina tinta. Ja ha sortit el cul. No, encara no, mira, encara fa. Que no fa clic, clic, clic. Ara comença. Ah, dic per allà. I no li pots enviar a Suso i dir, mira, el cante, mitja volta, aquí... Supongo que sí. Jo no la conozco, eh. No, jo soc... No. Saludo. Paco, porfa. Digues. Que t'han negut i t'han atent. Bueno. Fas-te així. En altres dues. Sí. Alerta. No, no, no. Per allà li van demanar que el que vam tallar també s'hi digués. Engilada, això, eh? Per fer un altre recollir, no sé com és la corresta. Ni idea. En les primeres declaracions, entre companyes, ¿nos tenemos que ayudar de partida? Ja que no arribaves. Ei!
Pero no son profundos. Es impresionante. Y da litros que debían almacenar aquí, ¿eh? Sí, sí, sí. Un día, un año que la aplicación, nos encontramos cantidades monumentales. No són barcales, són marjades. Ah, que sí? Marcades. Les barcales? De hecho, bancales. Sí, les marjades. Hay rutas más bonitas, ¿eh? El camino. Camina por Mallorca.